Havaneres per tancar la festa major, tota una tradició que es manté viva a Cànoves i que indica que la festa ja s'acaba. Aquest any han anat a càrrec del grup Peix Fregit, que des de Palafrugell han portat les seves particulars havaneres. No som una orquestra, no som música de ball, però sí que portem alguna cançó a ritme de rumba, una mica més divertida, més alegre, sí. Però, esclar, el públic de l'havanera és el públic d'estar assegut i escoltar i cantar, si pot ser, i aplaudir una mica. El grup es troba en plena celebració dels seus 50 anys de vida i ho fan tot respectant el seu segell d'identitat, una autèntica línia vermella que no volen traspassar. Porta una mica el que podríem dir l'essència de la manera més clàssica. No ens agrada gaire experimentar amb aquest món i creiem que val la pena de tenir el record i mantenir la flama, el caliu de la manera més autèntica que es cantava fa 100 anys o més de 100 anys a Calella i Palafrugell. Amb tot, tampoc hi va faltar el rom cremat i la coca, dos ingredients que no poden faltar si hi ha havaneres. Tampoc hi van faltar els gaudis dels assistents amb una tradició que, com sempre, ha tancat la festa major de Cànoves.